I llavors què fem? Fem una llei del referèndum per garantir que això, sota la legalitat espanyola, és correcte. I com que és correcte, què fem? Doncs per una banda, garantim que als 948 municipis hi haurà urnes, hi haurà un cens que permetrà que tots i cada un de vosaltres pugueu votar quan toqui i allò quan toqui. També es garanteix, per una banda, que hi hagi un ens independent que supervisi el correcte funcionament de les eleccions, que serà una sindicatura electoral. Com sabeu, aquesta mosca encara hi és, eh? Com sabeu, les eleccions que es fan aquí a l'Estat espanyol, hi ha les juntes electorals, hi ha una junta electoral central i les juntes electorals de zona que acaben de ser les provincials. Com que l'Estat espanyol no vol col·laborar, nosaltres el que fem és, com que no tenim una llei electoral pròpia, amb una sèrie de capítols d'aquesta llei, creem un ens propi electoral, que és la sindicatura electoral, que serà un instrument per garantir que tot funcioni correctament. O sigui, hi haurà una sindicatura electoral nacional i llavors diferents sindicatures per cada demarcació, doncs per Girona, per Barcelona, per Lleida i lògicament per aquí, per les comarques de Tarragona. Això per una banda. L'altra cosa que també farem és, ja que l'Estat espanyol no vol col·laborar, el que nosaltres farem, doncs, és garantir que nosaltres ho farem bé, però el que es tracta és que la gent vegi que també es fa bé. No només que vosaltres ho veieu que es fa bé, sinó que la comunitat internacional vegi que ho fem bé, perquè això no és pels independentistes. La festa de la democràcia és per tothom. La festa de la democràcia és per tothom, i això significa que això és un referèndum, és vinculant. Si el resultat surt no, es fan eleccions autonòmiques immediatament, perquè voldrà dir que els que han participat en aquest referèndum han decidit que Catalunya no ha de ser un estat. Si surt sí, tots nosaltres aplicarem el que serà la llei de transitorietat i començarem el camí per ser una república catalana, o sigui, exercir el dret a l'autodeterminació, en aquest cas, en mode de proclamació d'independència. Doncs, per garantir que tot això es fa bé i que tothom pot votar lliurement i secretament, hi haurà una missió d'observació electoral que garantirà que els diferents col·legis electorals tothom pot votar correctament, però per l'altra hi haurà també una missió d'observació feta doncs, per juristes de reconegut prestigi a nivell internacional, diferents personalitats, que garantiran que la sindicatura electoral ho fa correctament i actuï sota principis de neutralitat i transparència. Perquè això també és molt important. O sigui, s'ha de garantir que tothom pot exercir el dret a vot. Per votar, sí, no, abstenir-se, o fins i tot, si vol posar una foto d'aquestes que veig que teniu aquí penjada, desplegada i posada dins, i que serà computada com a vot nul. Però que aquella persona, en tot moment, tingui garantit el dret a vot i, lògicament, que aquest vot és secret. O sigui, nosaltres el que estem fent és una cosa tan senzilla, tan normal, tan democràtica, però alhora tan revolucionària com simplement posar unes urnes perquè la ciutadania d'aquest país pugui votar i expressar-se lliurement. I això és el que farem l'1 d'octubre. Aquest projecte que fem, aquest camí que estem fent, és un projecte democràtic, com hem dit, és participatiu perquè la gent votarà, és inclusiu perquè és per a tothom, és pacífic, perquè ja ho heu vist, vull dir, això no es fa al segle XXI, les coses s'han de solventar dialogant. I en aquest cas, doncs, si em permeteu, ja que estem ja hem acabat gairebé la festa major, doncs escolteu, doncs, també serà festiu. Perquè la gràcia és aquesta, és la festa de la democràcia. Ja sé que és una expressió que està molt gastada, però el fet que els ciutadans de Catalunya puguin decidir com volen que sigui la Catalunya del futur amb tot el que comporta, no només allò de dir, escolta, doncs, que a mi m'agradaria, m'ho invento, no sé si això és un debat que teniu aquí, sé que teniu molts debats, ara mateix, però no entrarem en aquests temes, però m'ho invento, jo no sé si aquí s'ha plantejat alguna vegada fer una variant. S'havia plantejat alguna vegada fer una variant aquí a Cabra o no? Sí? No sé si hi ha projecte o no hi ha projecte. Doncs clar, doncs una cosa és que la gent d'aquí de Cabra decidim per on passa la variant, per aquí, per la banda dreta o per la banda esquerra? Això és una cosa que es pot votar, es pot decidir, però clar, estem parlant no només de si fem la variant o no fem la variant, sinó directament quina carretera agafem. Si continuem amb una carretera de pocs carrils, que bàsicament podria ser com una comarcal, que està plena de sots,
que no te l'arreglen o que agafem, finalment, d'una vegada per totes, una autovia, i dic no, autovia, no autopista, de 8 carrils, perquè nosaltres puguem anar a la velocitat que vulguem i, lògicament, puguem marcar nosaltres el destí sense tenir impediments. Això és el que estem fent. Jo simplement acabaria aquí i m'agradaria que féssim un debat i que em pregunteixo tots els dubtes que tingueu sobre el tema del referèndum, que estic segur que en teniu moltíssims. I si no en teniu, ja els aniré traient jo. Si us sembla que ho fem així, doncs escolteu, moltíssimes gràcies i ara us toca parlar el dia 1 també, però ara teniu l'oportunitat de preguntar. Tot vostre. Ningú trenqui el gel? Ah, sí, molt bé. A veure, dius que tindrem, que hi haurà unes llistes, no? Sí. D'on se treuen? Perquè el govern no ho posarà. Hi haurà un cens. Demà sortirà el sol i després es pondrà, doncs el dia 1 d'octubre hi haurà un cens. I si tot va bé, doncs tot rebreu l'informació amb una targeta censal, com rebeu quan toque. I els que estiguin fora de Catalunya? Aquí és l'altre tema. A veure, com sabeu, l'estat espanyol no col·laborarà amb moltes coses, i una de les coses que no col·laborarà és amb el tema de correus. O sigui, sabeu que quan has de votar, si invento diferents circumstàncies, una, si pots estar fora, o aquells dies estàs de vacances. O aquells dies, no sé, dius, ostres, és que a mi el divendres tenia prevista una operació de maluc i, clar, porto molts mesos esperant i he d'anar-hi. Llavors, clar, el diumenge no podré anar a votar, doncs vull votar abans per correu. Nosaltres el que us demanem és que en la mesura possible, estigueu a Catalunya o estigueu fora, el que us demano és de que aneu a votar presencialment, per garantir-ho. Perquè, clar, Correus, en aquest cas que és Correos, que està participada pel CEPI, la Societat Espanyola de Participaciones Industriales, doncs no col·laborarà, no col·laborarà. O sigui que tot el tema del vot de correu, fins ara a data d'avui, doncs no és possible. I ha posat a pensar en una Catalunya Bé, deixa'm acabar de contestar això i després me recordes la pregunta. Que aleshores també ara vindrà una mica amb això. Pel tema de correus, ara acabo amb el tema de correus, que són pels que estaran a l'estranger. I permeteu-me ara que us expliqui també una anècdota. Vaig anar a Riudecanyes i aleshores em van explicar doncs, que els jubilats feien una excursió d'aquestes de l'Inserso que s'anaven a Castella-La Manxa. I dic, quin dia torneu? El 2. Dic, bueno. Aquí teniu algun viatge de l'Inserso previst? O... Va, perfecte, perquè si no, ara el que us explicaré, si no em costaria molt car. Els hi vaig dir, si torneu el dia 1 per votar tots aquí, ja que aneu a Castella-La Manxa, si voteu el dia 1, a tots i cada un dels que van al viatge amb autocar i han tornat per votar, us regalaré un formatge manxec. I l'altre dia em van trucar i em van dir que sí. Per tant, no sé si hauré d'anar al macro, un d'aquests d'allò del gros mercat, a comprar 40 o 50 formatges. O sigui, estic molt content que aquell dia no hi hagi cap viatge de la gent de Cabra, de l'Inserso, ni cap cosa d'aquestes. Per què? Perquè és molt important votar, per aquest sentit. Aleshores, per la gent, i no me n'oblido l'altra pregunta, per la gent que està fora, les xifres que sempre s'havien dit era que hi havia 200.000 persones, 200.000 catalans que vivien fora. Això és una xifra que no tenim, perquè tot el tema del cens dels residents de l'estranger, això és competència i que no comparteix de cap manera, és d'exteriors de l'estat espanyol. O sigui que no... Tenim una lleugera vaga idea de quanta gent hi ha. Però per fer-vos una xifra aproximada, si no em falla la memòria, a les últimes eleccions van demanar votar 21.000 persones. 21.000. I que després només van poder exercir el vot unes 15.000. Per tant, hi ha molta gent, però tampoc tanta que com a mínim mostri ganes de votar. O sigui, jo aquí Cabra no ho sé, però per exemple aquí a la comarca d'on vinc jo, a la Conca, a cada municipi s'han especialitzat que, per exemple, a Sarral, que ho teniu aquí al costat, no sé si ho coneixeu, la història de Sarral, moltíssims descendents de Sarral estan al Salvador. Tothom vas pel Salvador
i veus per allà pels carrers, doncs, ferreteria, Castellà, Sagarra, ferreteria, Vidri, ferreteria, no sé què, i perquè són els descendents de Serral que se'n van allà. Però molts d'aquests tenen la nacionalitat espanyola i la del Salvador, però molts són la tercera o la quarta generació i bàsicament ho venen aquí gairebé fer el turista un cop cada 20 anys per haver, dic ver perquè gairebé molts hem perdut el català, per haver la terra dels ancestres. No, o sigui que després no, hi ha molt poca gent que faci. La meva família per part paterna ve de Guatemala, que us asseguro. Clar, el que és l'Espluga, bueno, els interessa que no vegis. I el que passa a Catalunya o a Espanya, vull dir, els hi rellisca bastant. Doncs clar, a més, en l'estat espanyol, el sistema actualment de votació és una cosa que es diu el voto rogado, el vot pregat, que és, suposo que us sonarà, als Estats Units, aquí, per exemple, a l'estat espanyol o immensa majoria de països europeus, tu simplement el dia de votar, tothom vas allà amb el DNI o amb un document acreditatiu, escolta, vinc a votar, pim-pam, votes i ja està. Però als Estats Units, què passa? Tu primer t'has d'inscriure per poder votar. I això es fa, clar, només per la mandra aquesta que la gent d'inscriure's, les participacions als Estats Units són molt baixes. Doncs aquí es va fer el mateix. Per evitar, amb l'excusa, per evitar tremeses electorals innecessàries que costem molts diners, van dir, escolta, si vostè vol votar, ens ho ha de demanar. O sigui, el vot pregat, el vot rogado, no? Le pido, por favor, le ruego que me envíe toda la documentación que yo quiero votar. Què passa? Que per ineficàcia o malícia, o una combinació de les dues coses, us en recordeu que us he dit que van demanar votar 21.000 persones i només van votar 15.000? Doncs moltíssima gent rebia les paperetes per votar després de les eleccions. I això ja va començar el 2012. O sigui, el 2012 ja, per exemple, me'n recordo aquells moments, el Toni Bassas, o sigui, no és allò que un cosí del cunyat del veí del tercer segon m'ha dit, no. El Toni Bassas i moltíssima altra gent ho van dir, que havien rebut la paperassa un o dos dies després, casualment, de les eleccions del 2012, quan ja es veia que el boom aquest començaria a créixer. I llavors, clar, el que s'ha demanat aquí des de la Generalitat és que quan tu estàs a l'estranger, siguis català o qualsevol persona que vingui de l'estat espanyol, s'inscriu al CERO, no? Que és el Censo de Españoles Residentes en el Extranjero, que és perquè les ambaixades et tinguin controlat com a cens electoral, per una banda, però també en cas d'emergència. Sabeu que quan hi ha hagut emergència, les ambaixades, hi ha hagut un terratrèmol o no sé on. Ostres, si tu no t'inscrius, no et poden rescatar ni saps si estàs bé o malament. Per això és quan fan el llistat, ostres, tenemos contados 20, 30, però tenemos 45 que estan sin localizar. Doncs això serveix per aquestes coses. Doncs si aneu a la web d'exteriors de la Generalitat, si tu acredites que estàs inscrit al CERA, per tant, que el teu padró és a l'estranger i no al carrer major número 5, de Cabra del Camp o Mas del Plata, no sé quin número, no sé com funciona allí, si per carrers o per números de parcel·la, no sé com funciona, doncs vas a la web i dos minuts de rellotge amb el document del CERA dius, escolta'm, que jo vull votar a l'1 d'octubre, tots els catalans i catalanes residents a l'estranger podran votar. Quan estiguin inscrits se'ls notificarà com ho han de fer. Aleshores, jo el que us demano és que tota la gent que conegueu, familiars, amics o qualsevol que us soni, que sapigueu que està a l'estranger, doncs que sisplau, que s'apunti. Bona, Joan. I llavors, el que és molt important, això que us ho demano, a tothom que conegueu, sisplau, que s'apunti, són dos minuts. Vull dir, estem en un moment molt important i ara em diran, ostres, que ara he d'anar a comprar, ai, ostres, ara tinc una feinada del 15, ai, no sé què, escolta'm, el temps que tardes a rentar-te les dents és el temps que tardes a inscriure't per poder votar des de l'estranger. I llavors torno a la segona part de la pregunta. A veure, el tema de vot electrònic. El tema de vot electrònic, per exemple, aquí hi ha una de les empreses punteres a nivell mundial, aquí a Catalunya, Sitel, del tema de vot electrònic. Hi ha un petit país que us he esmentat abans, que es diu Estònia, que tot el tema de ciutadania electrònica és un país que té menys població que Barcelona, eh? I és 3 o 4 vegades més gran que Catalunya, eh? Vull dir, és allò quan te'n vas, no sé si us heu anat amb l'Inserso o no, o quan aneu per Castella, sabeu que allò que vas d'un poble a l'altre passen 20 quilòmetres? Doncs allò és el mateix, però en aquell cas no és un sacarral o hi ha cereal, sinó que en aquest cas hi ha boscos o granges, però vull dir, ve a ser la mateixa sensació. Doncs allà
tot el que estem fent nosaltres, la pèrdua de temps en cues, en paperàs, en burocràcia, tot ho pots fer electrònicament, i el vot també. Però clar, ells ja ho tenen tan interioritzat i ho tenen tan garantit que allà és molt fàcil. Però molts països que han començat a fer tot el tema del vot electrònic, alguns ho han frenat. Per què? Perquè sabeu que ha sortit tot el tema de manipulació de vot als Estats Units, per una banda, tot el tema de manipulació de vot per hackers russos en diferents eleccions, i per exemple, les últimes eleccions franceses, estava previst fer-ho, van tirar-se enrere. Als Països Baixos també estava previst i van tirar-ho enrere. Es volia fer, i no s'ha d'acabar de mirar què s'acabarà fent. Ja s'anunciarà en el seu moment. Però el tema del vot electrònic, si es planteja, per Catalunya territorial no es farà, i si es fa, finalment seria pels d'exteriors, per aquest tema. Tot i que ja es veurà si acabarà sent així o acabarà funcionant per un sistema de correus. M'ho invento, si tens algú que viu a Eindhoven, als Països Baixos, doncs escolta'm, vostè envio per correu, li enviarem el SEUR dels Països Baixos, i li vindrà a recollir amb tota garantia, li portarà on sigui, garantint la seguretat, garantint la privacitat i tot plegat. Però clar, amb correus no serà possible. I a més, si es fa, es garantirà que no arribi un o dos dies després. Però el que està clar és que, lògicament, si hem de fer un país nou perquè tenim tot el dret, també tenim el deure de fer un país millor. I el tema de la interacció electrònica, la millora de la paperassa, és un dels grans reptes. O sigui, jo crec que estem fent una revolució democràtica, és fer la revolució que vindrà serà la burocràtica. Perquè, bueno, els que sou aquí pagesos i tot plegat ja sabeu que també és un festival. Doncs les coses les hem de fer àgils. Àgils, senzilles i fàcils. Què més? El dia 1, sí, sortim a votar, us consta que hi hagi, si pot haver-hi unes mesures positives per la gent, què poden fer per evitar que puguem votar, sabeu? A 7 de matí, al col·legi. A veure, nosaltres sabem què farem, lògicament, què faran els altres no ho sabem. Si fóssim en un estat més democràtic, és més previsible, no? Com per exemple ha passat al Canadà, que han fet dos referèndums d'autodeterminació l'any 80 i el 95, o que va fer a Escòcia, doncs, també fa un parell d'anys. Clar, què faran? No ho sabem, però és previsible què no faran, perquè nosaltres farem tot el possible, perquè tot el possible democràtic, perquè tot això passi. Però jo no sé si ells faran tot el possible democràtic o no democràtic perquè no passi. Però si fan tot el possible no democràtic perquè no passi, clar, estem al segle XXI, estem en un moment doncs, que aquestes coses a la mínima salten. Estem en un moment de que, clar, us imagineu la Guàrdia Civil, la Policia Nacional entrant i requisant urnes, això no passarà. Els tancs al carrer encara menys. Us imagineu anant a un magatzem on teòricament hi ha amagades les urnes? Dic teòricament perquè hi ha molta llegenda urbana de tot, vull dir, després a partir del dia 2 ja s'explicarà tot, no patiu. Però estan amagades aquí el sindicat, no us ho han dit? Estan aquí. I el Joan guarda les paperetes allí darrere. I sa germà l'Espluga guarda els sobres. Tenim tot aquí, tot amb aquesta conxorxat. Doncs aquestes coses no passaran, i més fins i tot a veure, per efectes pràctics. Estem parlant de 948 municipis. Si no em falla memòria, uns 300 municipis són el que es diu allò de micropobles, que són de menys de 500 habitants. Clar, menys de 500 habitants vol dir doncs, una sola urna amb un sol col·legi. Per tant, has de comptar que ja tenim 300 urnes en 300 municipis, que lògicament, qualsevol els pobles petits, són els que tenen generalment els 300 municipals més grans. I que això vol dir que has d'anar un poble a l'altre, potser has de fer bastant d'estona conduint. Anem pujant de municipis. Per exemple, el meu poble són 4.000 habitants. Tenim un únic col·legi electoral, però tenim 6 urnes. Aleshores, ja si puges 10.000 habitants, ja tenim dos col·legis electorals. I lògicament, amb unes quantes urnes més. Clar, això es va incrementant fins a uns quants milers d'urnes, que és impossible que tota la Guàrdia Civil o la Policia Nacional desplegada aquí, encara que em portessin de fora, no es pot abastar. I vosaltres imagineu-vos, quants habitants sou ara aquí? 1.000? No sé quants sou ara, 1.000? 1.200. Doncs clar, imagineu-vos, aquell dia hi haurà molta gent que anirà a votar, i moltíssima gent, com va passar el 9N, que sabeu que es quedaven allà pel moment, per viure'l, i estaven moltíssimes hores allà. O sigui,
Jo estic segur que en cap moment aquí al col·legi electoral hi haurà menys de 100 persones a cada hora. Com els seran els mateixos que hauran votat, eh? I això està clar. Doncs clar, en tot moment, si hi ha 100 persones i que lògicament vinguessin un parell de guàrdies civils, un parell de no sé què, començareu a trucar, veniu. Vosaltres us creieu que un parell de guàrdies civils o de policies vindrien a prendre els urnes amb 100 persones posades davant, pacífiques, però també determinades a que no passi res? És que ells ja no ho faran, això, és que no se'ls hi passa pel cap. Intentaran moltíssimes coses. Una de les coses que sabeu que estan fent és el fet aquest de via judicial a sac. Via judicial. I això voldrà dir, doncs, com sabeu, que l'anterior govern, doncs, i l'anterior president i tres consellers, doncs, que estan allò sentenciats, que a més els diuen que hauran de pagar una multa, em sembla que és, no sé si 5 milions d'euros, em sembla que diuen, de... Alerta, no per corrupció, sinó per malgastar diner públic per posar urnes. Per una enquesta, per una enquesta, que allò era una enquesta, no era un referèndum. Doncs ara n'hi ha pel president, pel vicepresident, la resta de consellers, ja sabeu que ara han començat a anar per la mesa del Parlament i després vindrem els secretaris generals, els directors generals i els que són diputats al Parlament. Doncs escoltem, nosaltres anirem fins al final, ho tenim claríssim. Vull dir, si hem de perdre patrimoni, doncs perdrem patrimoni. Si hem d'anar a presó, anirem a presó, però és que clar, al ple segle XXI, a la Unió Europea, fer aquesta bajanada, clar, Espanya què vol ser? L'estat espanyol, en aquest cas. Què vol ser? Vol emmirallar-se en els països del centre d'Europa i nord d'Europa o vol prendre la via que està prenent Turquia? Que ha detingut professors, no professors universitaris que allò fan la gran tesi i que fan articles d'opinió, que també, sinó mestres, eh? Mestres, diputats i qualsevol persona que critiqués les polítiques d'Erdogan. Estem parlant de milers de persones a les presons turques. Vosaltres us creieu que l'estat espanyol vol prendre el camí a Turquia? Clar, és que seria un escàndol. O el que estan fent ara a Polònia o Hongria, que tenen governs pràcticament d'extrema dreta. Clar, per aprovar una llei, el govern d'Hongria, i per estar a punt, que per sort el president del govern polonès no l'ha volgut signar, cosa estranya, però no l'ha volgut signar, que coartaven llibertats, i si fessin això coartarien llibertats a Catalunya, doncs clar, la Unió Europea els ha sancionat. Clar, és que això comportaria sancions a l'estat espanyol. Què faran? Tornant a la pregunta inicial, no ho sabem, però nosaltres estem determinats a arribar fins al final. Passi el que hagi de passar. Ara bé, si es queda en casa meva, que es queda en l'hipoteca també, eh? Que s'ho quedin tot. Si estarem a la presó i que no cobrarem, i més encara haurem de pagar una hipoteca d'alguna cosa que ja ens han pres. Però arribarem fins al final, sense cap mena de dubte. I si nosaltres fallem, en vindran moltíssims més a darrere, que poden ser tan o més bons que nosaltres. I tan o més determinats. O sigui que el dia d'octubre hi seran urnes. Hi haurà els urnes. Tu... Sí. Confieu? Creieu que respondrien a favor nostre i a favor de l'estat espanyol? La comunitat internacional, a veure, s'han fet moltíssimes reunions, s'han fet moltíssimes trobades, jo he participat en algunes també, se n'estan fent moltíssimes, portem molts anys fent-ne i hi ha moltíssim interès. Ara bé, això és una cosa que gairebé és com... Hi ha diferents lleis universals. Hi ha la llei de la gravetat, i hi ha una llei de la diplomàcia que cap país es posa amb el que passa en un altre país. I llavors què passa? Fins que passen les coses. O sigui, allò que recordava la frase de Guillem Mandela, tot és impossible fins que es fa possible. I ara faig una mica de prehistòria. Tots els països que en aquell moment eren les potències, a finals dels 80, principis dels 90, tots, del primer a l'últim, deien no reconeixerem les independències de les repúbliques bàltiques, d'Eslovènia, de Croàcia, amb viatges de secretaris d'estat, eh? Vull dir, no és allò un funcionari que és el conserge de l'edifici, de la delegació de no sé què, no, vull dir, amb secretaris d'estat fent viatges als pisos en qüestió, dient, escolteu, pareu perquè no us reconeixerem.
però estaven determinats, i curiosament, ara aquests països estan tots a la Unió Europea, aquests països amb menor població que Catalunya, amb menys capacitat productiva i econòmica que Catalunya, doncs han estat presidents de torn de la Unió Europea. Clar, cap país, o sigui, si algú us diu que ja tenim el suport d'aquest, de l'altre, us enganya. Una cosa que et digui, escoltem, jo mostro empatia, que no és el mateix que simpatia, mostro empatia per la vostra causa. Però lògicament nosaltres hem d'arribar fins al final, i si arribem fins al final de manera determinada i de manera democràtica i pacífica, tot l'altre caurà a conflicte a madurar. En aquests països bàltics i els que pertanyien de l'antiga Iugoslàvia, per exemple, el primer país a reconèixer, ara que parlem de demografia, el primer país que es va reconèixer va ser Islàndia. Islàndia, un país que té la població una mica més que l'Hospitalet de Llobregat, una mica més gran. La superfície de Portugal, això sí, però una mica més gran que la superfície la superfície de Portugal, una mica més gran que l'Hospitalet de Llobregat, Però clar, aquest país tan petit pertany a l'OTAN. I llavors després, mica en mica en cascada, clac, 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 van anar caient els altres. I lògicament, això com va caient, o sigui, suposo que l'ABC, Intereconomia i tots aquests diaris, España solo cuenta con el apoyo de Corea del Norte, de Irán, de los imams, de Venezuela, de l'altre, no sé què, o sigui, tots els països així que sabeu que estan a l'eix del mal per ells, doncs diran que són els únics que ens donen suport. Però no patiu, que tota una sèrie de països, quan sigui la veritat, si nosaltres ho fem escrupulosament bé, les coses corren pel seu propi pes. Ara bé, el que sí que us he de dir, que no seré futuròleg, i si em dieu quan passarà això, potser no passarà el 2, ni el 3, ni el 4, ni l'octubre, potser passarà o el novembre o el desembre, però la determinació també es mostra aguantant. O sigui que haurem de passar un cert temps, perquè l'estat espanyol fins a l'últim moment intentarà no reconèixer-nos. I una cosa, a veure, ara no vull posar aigua al vi, però una cosa que també hem de tenir clara. O sigui, si el dia 1 guanyem la batalla de posar les urnes, perquè l'estat espanyol no ho ha impedit, guanyem la segona batalla, que és que contenen el col·legi electoral a les 8, els vots, la meitat més 1, diuen que República Catalana, i nosaltres al Parlament i el govern fem el que toque, podem ser independents de fet, però de dret encara no ho serem, perquè la independència realment és una cosa que ara també hi ha un altre procés, o sigui, ara vindrà el procés segona part, perquè la independència real ve quan hi ha intercanvi d'ambaixadors, i això passarà temps. L'estat espanyol, amb els tossuts que són, els hi costarà, i quan hi ha l'intercanvi d'ambaixadors és quan Espanya et reconeix com un país independent, perquè t'envia un ambaixador. Aquí on envies un ambaixador? A un país estranger. I a tu, a Catalunya, et reconeix un ambaixador perquè reconeix que és un país estranger. Quan passarà això? No ho sé, però clar, nosaltres tenim clar de que amb l'estat espanyol hi haurà un moment o altre, nosaltres de grat i ell més o menys per força, s'haurà de ser a negociar amb altres per tema d'actius passius, perquè ens interessa tots i totes, perquè aquí totes les empreses estan interconnectades, tots d'alguna manera o altra tenim relacions familiars o d'amics amb l'estat espanyol. Vull dir, és que aquí no és per posar un mur ni res, és simplement una cosa per ser ciutadans de primera, és de dignitat democràtica, i ja que l'estat espanyol ens ofereix, doncs escoltem, nosaltres creem el nostre propi estat. Si ens haguessin tractat com fa Suïssa a totes les diferents comunitats nacionals que té dins del seu sí, doncs potser ningú s'ho plantejaria. Jo potser no estaria fent aquí la xerrada aquesta, estaria barmant, bueno, aquestes hores no, bueno, si anés amb el tractor potser sí, però doncs estaríem fent altra cosa, i vosaltres estiríeu a casa doncs mirant algun programa de tele entretingut, o llegint un llibre, o dormint, no ho sé. Però com que no ens han tractat correctament, doncs nosaltres hem decidit emprendre aquest camí. I els reconeixements internacionals vindran. S'ha fet molta feina que en aquell cas els països bàltics no havien fet tant, Bé, nosaltres hem fet molts viatges, moltes trobades, molta feina. Ara, doncs, serà el moment que caigui la fruita madura. Què més? Sí, es parla de la problemàtica de votar, doncs, sobretot s'ha parlat del president estranger i tot això. Però llavors, en ciutats importants com Tarragona, Lleida, Hospitalet de Llobregat,
i Santa Coloma de Gramenet, els alcaldes d'aquí, què passarà? Com que preveu? A veure, per exemple, aquí nosaltres dels 948 municipis doncs hem fet un repàs de tots els diferents ajuntaments. Ara abans em comentava, vostè has anat a tots els congressos d'Unió de Pagesos. Dic, però clar, per exemple, sabeu on es va fundar Unió de Pagesos? A Pontons. L'any 74, si em falla la memòria, no? L'any 74 a Pontons. Pontons, 948 municipis. Doncs Pontons es dona la casualitat que és l'únic ajuntament governat pel PP. Sí, sí. Ciutadans no en té cap i Pontons l'únic del PP. No, aleshores, què passa? En aquest cas doncs, ja es farà una actuació específica. Però la immensa majoria de municipis no hi tindran cap mena de problema. Hem anat treballant per tots els diferents municipis per mirar a veure com ho farem. Alguns d'una manera més explícita, d'altres de manera no tan més implícita, però molts alcaldes o alcaldes no han verbalitzat, però aquell dia no passarà res i funcionarà tot amb total normalitat. O sigui, doncs suposo que el Pla Santa Maria i Valls, doncs ho diran, bueno, sobretot Valls, doncs ho diran de manera més o menys explícita. El Cuber no ho farà tan explícit, el Pla Santa Maria no ho sé, suposo que sí. Aquí, doncs, suposo que sí, però aquí hi haurà les urnes. I llavors, clar, els municipis petits, el problema és, quin és el problema? Doncs que els municipis petits, generalment, no hi ha equipaments que són de la Generalitat, titularitat de la Generalitat. Els municipis grans, Lleida, Sant Andreu de Gramenet, Cornellà, estem parlant de municipis, Tarragona, de municipis de bastants milers d'habitants. Llavors, allí sempre hi ha, com a mínim, alguns dels equipaments de la Generalitat. Llavors, què passa? Que si l'Ajuntament no col·labora, o sigui, hi ha ajuntaments socialistes, per exemple, Terrassa, que ara és el tercer municipi de Catalunya, Terrassa, que l'alcalde socialista, i escolta'm, qui sóc jo per impedir que la gent voti? Hi ha moltíssims alcaldes socialistes que han dit que escolta'm, cap problema, jo no, potser no aniré a votar, potser no aniré a votar, jo aquell dia, doncs, a les 8 del... Jo potser aquell dia m'aniré a fer la paella que va dir que aniria a fer l'Iceta. Vull dir que això també em fa molta gràcia el respecte que mostren a la voluntat popular, l'Iceta. Doncs potser s'anirà a la paella aquella, però aquell dia la gent podrà votar, que això és l'important del seu poble. I en aquest sentit es farà això, per aquests municipis. En aquest cas potser sí que serà similar que el 9N, seran les úniques excepcions. Però llavors, clar, la gent rebrà la notificació d'on li toca anar. I això voldrà dir, doncs, no sé, doncs el Tarragona que us he esmentat, doncs els de la Peralta que van a votar a no sé on, doncs potser s'hauran de desplaçar 200 o 300 metres més enllà i hauran d'anar a l'institut o hauran d'anar a les oficines de no sé quin departament. Vull dir, però tothom rebrà la notificació d'on li toquin a votar. O sigui, es garantirà que els 248 municipis tothom puguin a votar. No, de fet, coincideix que d'aquests 4 tots són molt grans. Sí, sí, sí. I aquesta per sort és la part positiva, és la gràcia de que el fet de ser grans hi ha molts equipaments de la Generalitat. Sí, sí. Hi ha molts vots. També hi ha molts vots. Tu, una mica, que ho deien abans i ara ho comentem, i va ser molt important, jo crec que el preguntaves que el dia 1, vull dir, si s'obren els col·legis electorals a les 8, a les 7 ja hi anem a fer cua. Allò, vull dir que això serà una mesura, a veure, com es pot parar tota aquesta gent? A part de que, bé, això no ho podem dir així, però es pot deixar anar, vull dir que en cas de que fallin la gent de les taules, ja ho preveu sí, la normativa, sí, que agafaran gent que hi hagi dels primers a la cua. Doncs si som gent que estem per la causa... Per donar un exemple, ara que estem parlant de socialistes, i l'exemple no és perquè la pobra estigui morta, però ho dic perquè va passar, per exemple, a les últimes eleccions espanyoles, la Carme Chacón, a les penúltimes, havia estat candidata socialista, però a les últimes ja va ser-ho la Meritxell Batet. Doncs clar, ella, ho dic perquè l'última imatge política d'ella és darrere d'una urna. Què va passar? Pel que fos, doncs va dir, escolta'm, jo no vull que m'atabali, no vull sortir mitjans ni res, no vull que em vegin, o vull aprofitar el dia, no sé, pels motius que la van empènyer, doncs a primera hora del matí va anar a votar. Què passa? Que la legislació, i això és tant en aquest cas la llei de referèndum com lògicament la legislació espanyola, i en aquest cas ho agafem de la legislació espanyola perquè a Catalunya, pels motius que sigui, doncs no s'ha fet mai una llei electoral pròpia, doncs què passa? Que si falla algú de la mesa, el primer que arriba
li toqui substituir. I llavors la pobra Carmen Chacón, doncs pobra perquè va morir per tota aquella afecció cardíaca, i llavors a més pobra perquè va allí amb la voluntat de dir, escolta'm, voto primera hora, exerceixo la meva responsabilitat democràtica i marxo, que no em vegi ningú, doncs cataclac, de primera hora fins al final, allà. I a més que és allò que sabeu que ja es fa el recompte del Congrés i del Senat, que allò és un pal tremendo. Doncs li va tocar, doncs aquí passarà el mateix. O sigui, el Josep Maria no s'adorm aquell dia i va d'hora i fa allà el de la mesa, doncs cataclac, doncs president de mesa, t'ha tocat. El de la mesa i els suplents. I els suplents, vull dir que tots els mecanismes estan previstos en aquest sentit. No. Digues. Per continuar amb la hipòtesi violenta. Sí. Si pocs dies abans l'estat espanyol, vull dir, tiren i abans de perdre i abans ho podríem fer, i fan l'estat d'excepció, és a dir, aplicant l'article o l'estat d'emergència, això ho contempleu? Què es farà? A veure, hi ha moltes estratègies. Sí, sí. Dos o tres dies abans, Es plantegen diferents variables, però nosaltres sempre treballem en un pla, vull dir, no fem càbales de si pla B, pla C, hosti, si diuen... Sí, sí. No, està clar, no. Està clar i s'han analitzat diferents escenaris, vull dir, això, per exemple, amb el tema de la legislació espanyola, pel que té desenvolupat, lògicament després, com que fan el que els doni la gana, vull dir, és una altra cosa. Però pel que tenen desenvolupat, per exemple, amb les situacions d'emergència, o sigui, ho tenen més desenvolupat per si cau un meteorit o un terratrèmol, faig la conya, però és així, perquè el reglament ho diu així específicament, que no pas per una situació d'emergència política. O sigui, per una catàstrofe, un tsunami, un terratrèmol, un no sé què, no sé quants, això està previst. Però clar, en aquest cas no. Clar, i a més, torno una mica al fil d'abans. Ostres, ara que per desgràcia els focus internacionals s'han posat aquí a Catalunya pel motiu que ja sabeu i que hem lamentat i que per cert encoratjo que el divendres es farà una mobilització a Cambrils per condemnar els atemptats, donar suport a les víctimes però també empènyer per una societat més cohesionada perquè és igual l'expressió que pugui fer servir per aquells personatges que han fet el que han fet perquè només els representen a si mateixos, no representen a tota la resta de la seva comunitat, doncs us encoratjo a anar-hi a Cambrils i el dissabte a Barcelona, doncs clar, això podria ser una de les situacions d'emergència. Sabeu, aquesta setmana s'estava comentant si es passava de nivell 4 a nivell 5. Nivell 5 és l'exèrcit del carrer, que per exemple això a França ho han fet. A França. Doncs clar, aquí per sort no s'ha plantejat, però clar, després de que el món hagi vist, primer, el que ha passat aquí, però després que hagi vist, diu, escolta'm, si Catalunya, allò que ens diuen, què fareu sols i si no esteu capacitats per res? Ostres, ho hem fet tot. En la pitjor situació que hem viscut Catalunya en els últims anys, ho hem fet tot i d'una manera excel·lent. I d'una manera excel·lent, que ho ha vist tothom a nivell internacional. O sigui, hem actuat com un estat, sense tenir les competències, sense tenir els diners que ens deuen, que estem parlant d'uns quants centenars de milions que ens deu l'estat espanyol per temes de Mossos, i lògicament sense tenir la informació de l'Europol. Si ara, després d'això, després de la diada, que lògicament els mitjans tornaran a parlar de nosaltres i lògicament ja estirem en la graella informativa de tots els mitjans fins a l'1 d'octubre, ostres, és que si l'estat espanyol fa una tonteria d'aquestes, clar, per posar urnes, no cocteus molotov, per posar urnes. El 155 també ells mateixos ja han reconegut que no, i és que a més, és que tampoc no l'han desenvolupat com fer-lo, o sigui, està molt de supòsit, però ara potser hem fet tard. O sigui, a vegades és allò que dius, ineptitud, ineficàcia o tot plegat, no? I llavors és, el no ser eficients no són eficaços, doncs bueno, perfecte, que continuem amb aquesta ineficiència i nosaltres serem eficients i serem eficaços, per tant, el 10 d'octubre a les urnes, i perquè lògicament el poble que s'hi decideix A, nosaltres aplicarem A, i si decideix B, aplicarem B. Digues, perdó. Suposant que guanyem, ells saben que posem el suposat més bo del que podria passar segons ells. Segons ells, el suposat més bo és l'ofec fiscal. Encara més? No, està previst. Llavors, es va crear l'Agència Tributària Catalana per poder tributar allà.
L'únic que hem fet al Col·legi de Gestors, al nostre Col·legi d'Advocats de Barcelona, és fer circulars a les empreses i als autònoms avisant de què existeix l'Agència Tributària Catalana quan ja hi hauríem d'estar tothom ja ingressant aquí. Perquè aquests treballs els necessitem, perquè no vindrà ni un l'ofec fiscal. És a dir, ja et moriràs, ja has morit. Clar, no et podem atacar perquè la comunitat internacional ens menjarà. Doncs ja et morirà sol. No hi ha pa, se finia la ja, se finia la mort. Tal qual. Què tenim per més per això? A veure, tot el procés aquest està planificat perquè, lògicament, si surt opció A, que és fer una República Catalana, opció B, qui no, no predetermino què és bo o què és dolent, eh? Lògicament és el que penso, no? Però A o B o A o Z o Alfa o Omega és igual, escolliu el que vulgueu de nom d'opció. Però, primer, s'ha fet una cosa que encara no estava feta. Vull dir, si tu ets del RAM, vull dir, encara ho sabràs millor que ningú. Perquè sapigueu, la capacitat fiscal de Catalunya, diguem un percentatge del que pot recaptar Catalunya. Del 100%, diguem un percentatge, va. A veure què pot recaptar Catalunya. Del 100% total? Sí, tu no, tu calla, tu que tot és molt clar. Del que pot recaptar Catalunya, del que pot recaptar Catalunya, quan creieu que pot recaptar Catalunya? Un 15. Un 15? És molt exagerat, eh? Tres vegades menys. Un 5%. O sigui, aquesta és la capacitat recaptatòria de Catalunya. Ara em diràs, és un 4,97. Bueno, és un 5%. Clar. I aquest 5%, fins fa 4 dies, el recaptàveu altres o d'una manera externalitzada. Clar, ara, per primera vegada, estem aprenent a recaptar impostos, que sembla una cosa molt senzilla. Doncs estem començant a fer-ho. Però clar, estem fent també tot un sistema operatiu que abans es deia Gaudí, i ara es diu Espriu, perquè el que porta del tema informàtic és bastant poètic i totes les sigles tenen un significat, eh? Però hem passat d'un arquitecte a un poeta i ara es diu, el sistema es diu Espriu. I està dissenyat per recaptar tots els diners quan toqui i on toqui i per fer-ho també d'una manera molt telemàtica. El sistema espanyol, i també corregeix-me, eh? El sistema espanyol, si estàs dins del sistema, és bo, és molt bo. Ara bé, després, com que no persegueixen gaire, i menys les grans fortunes, tot el tema d'evasió i elusió fiscal, que elusió és allò, la comptabilitat aquesta màgica, que curiosament, doncs, ostres, com pot ser que aquesta empresa pagui molt menys que el que pago jo com a ciutadà corrent, no? Doncs això és l'elusió fiscal, la màgia comptable o té diferents noms. Doncs el sistema espanyol, si tu estàs dins del sistema, o sigui, en certa manera, jo diria que tots estem aquí, vostè, jo he anat a pagar no sé què i m'han cobrat l'IVA, doncs ells després creuen les dades, val, molt bé, vostè pot retornar l'IVA, vostè pot desgravar, vostè no sé què, pam, pam, pam. I això, nosaltres el que plantegem és agafar el bo d'això, però lògicament fer-lo més gran, perquè ningú s'escapi. I per exemple, del que s'ha fet ara, no només recaptant aquest 5%, també corregeix-me, que tu segurament tindràs les xifres millors. Estem parlant, no sé si 500-600 milions d'euros que per ineficàcia s'havien perdut. 500 o 600 milions d'euros d'aquest 5% que podem recaptar. Imagineu-vos quan recaptem el 100%. I llavors, clar, el que es planteja és, si es decideix, per tant, fer una República Catalana, començar a recaptar progressivament. Però, lògicament, es farà amb seny. I amb seny vol dir que no cal que vosaltres hagueu de fer una èpica ni d'arribar, hòstia, de fer la declaració de la renda. Aquí la faig, a Espanya, a Catalunya, o les faig els dos? Perquè a veure si em clavaran per aquí, després me clavaran per allà, m'embargaran per aquí, m'embargaran per allà. Tot es farà quan toqui i on toqui. I tothom serà informat. O sigui, el que es tracta no és de, ostres, ara declaro que alguna vegada havia passat, que es declarava, com que és finestreta única, bàsicament tota l'administració, tu podies portar-ho a l'Agència Catalana, però clar, què passava? L'Agència Catalana ho recaptava i després ho passava a la... a la Hisenda Espanyola, a l'Agència Tributària. Per tant, era per la poca envergadura a l'Agència Tributària, els hi donàvem un mal de cap tremendo. I la pròpia Agència Tributària, jo ho havia fet això, eh? Però al final l'agència ens van dir, escolteu, quan s'hagin de fer les coses ja us avisarem, però ara ens doneu un mal de cap tremendo i ens feu fer una paperassa que, escolta, que ho tingui l'estat espanyol i quan toqui ja ho farem. O sigui, això és una estructura d'estat que ara s'ha fet,
tenim tot el sistema informàtic, s'està començant a fitxar gent, experts, professionals, i lògicament s'han agafat models d'arreu del món. I això vol dir models fins i tot de llocs tan llunyans com Austràlia. O sigui, d'Austràlia, Nova Zelanda, països europeus. I això per una banda, i per l'altra també una cosa que no tenim la competència, que curiosament, ara permeteu-me, obro un parèntesi i el tanco molt ràpid. Fixeu-vos que de les coses que tenim competència aquests dies de crisi, que eren per exemple el sistema de salut i el sistema de seguretat, han funcionat com si fóssim un estat. Doncs ara el que ens falta és tot el tema del que és el benestar, l'agència del benestar, no? Tot el tema de pensions i totes aquestes coses que ara mateix no gestionem. I això és una altra cosa que s'ha creat. O sigui, tot el que és inversió social. O sigui, hi ha el tema dels pèmpins, recaptació de pèmpins, i l'altre és com els invertim. I això no ho teníem. I aquestes dues coses les hem creat ara. Hem fet les lleis i ara s'estan creant les estructures. Digues. Exacte. Negociarem o comprarem la independència? No, depèn de... Sí, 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 sí. Sí, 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 a veure... Sí, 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 no, no, bueno, és que portem bastant segles amb això, tenim un màster, un doctorat i tenim, en sabem bastant això, en sabem bastant. Sense ser una colònia, gairebé hem tingut tractament de colònia, com a mínim tractament polític i abast fiscal, gairebé també. Això ho expliqué molt bé el Sala Martín, que algunes coses coincideixen, altres no, però amb el Sala Martín, amb això és molt didàctic, ho expliqué molt bé. El deute global de l'estat espanyol és el 100% del seu PIB, hi ha moments que més, en moments que menys. Ara, com que s'estan deutant per pagar tot el tema de pensions, lògicament cada cop anirà creixent més. I clar, el deute, com això que us deia abans de l'hipoteca, el deute en nom de qui està? Reino d'Espanya. Per tant, escolta'm, si nosaltres marxem, allò, amb un matrimoni, no? Amb un matrimoni, escolta'm, oi, qui va agafar l'hipoteca? M'invento, era ella, no? Doncs l'altre decideix, escolta'm, ja està, ja no funciona com a parella, marxo. Oh, però és que vivíem junts. Oh, sí, bueno, però escolta'm, jo he venit a viure junts i l'hipoteca ja la tenies tu feta. Oh, m'has d'ajudar a pagar. Escolta'm, ho sento, és teu. Doncs i llavors aquell marxa i ja està. Jo que suposo que aquí hi ha diferents debats. Primer, faltarà veure els escenaris. Llavors, les diferents coses que parlen és com s'ha fet en diferents països i com marca també precedents i legislació. Pots... dir, escolta'm, molt bé, jo assumiré aquesta part del deute espanyol, perquè jo fins ara soc ciutadà espanyol, i encara ho som, i com que diu la Constitució no perdrem mai la nacionalitat espanyola, tots els aquí presents morirem, encara que tinguem un passaport català, amb nacionalitat espanyola. I a mi em sembla perfecte, tindrem dos pel preu d'un. Bé, tot i que algun l'haurem pagat bastants segles, però... Però si podrà renunciar... Tu sí que podràs renunciar, però l'estat espanyol sempre et reconeixerà com a ciutadà espanyol. Bueno, t'ho dic igual, escolti'm, igual te donen algun premi del Premi Cervantes o alguna cosa, Joan, no ho sé, planteja tu. El ser ciutadà espanyol... Això sí que ho anunciaria. Bueno, ja, si saps aquell metge, mira, ara torno a l'altre, però saps aquell metge, el metge de l'Espluga que viu a Nova York, ell m'ho deia, diu, escolti'm, jo he agafat la nacionalitat nord-americana perquè era excloent per poder renunciar a l'espanyola. T'ho dic, però mira aquest ruc perquè ara no podràs votar. Per tant, ara torno a allò d'abans. El que passa? Nosaltres per pagar el deute és o no pagar, que dius, home, és que escolta'm, podem no pagar i encara ens deuries bastants diners, Ens podries mantenir durant 300 anys amb tot el que ens deus. Aleshores, hi ha diferents opcions. Una, pel percentatge d'impostos que hem pagat. Una altra, que estem parlant doncs, aproximadament un 20%, un 20 i escaig. Un altre és, si parléssim per l'exportació, seria un quart del 100% i gairebé pujant un terç, però seria per l'últim que has declarat, que has tributat, seria per la població, que estaríem parlant d'un 16%, o estaríem parlant dels últims nivells d'execució pressupostària que hi ha hagut, que curiosament passa a ser la meitat. O sigui, fixeu que de com anem baixant menys. O sigui,
el just seria aquesta última opció. Tu ens has executat tant, o tampoc, doncs per tant nosaltres et paguem percentualment amb això. Què passarà? Doncs en funció de l'escenari passarà alguna cosa o una altra. La meva sospita, i si no, com que aquí quedi gravat, després ja corregireu i direu, ostres Ferran, la va relliscar de ple. Jo suposo que quedarà una cosa mixta. O una cosa mixta, potser pot ser per població, que pot semblar una cosa mig neutral, que no, quan no ho és, o el fet aquest d'anar pagant durant uns anys o el que sigui. Vull dir, alguna cosa d'aquesta es farà, per donar un exemple, fa, si no faig memòria, fa 5 anys, Alemanya va acabar de pagar els deutes contrets a partir del Tractat de Versalles en França. O sigui, havia anat pagant religiosament una cosa que es va acabar l'any 18. O sigui, només l'època de Hitler es va deixar de pagar. Però la resta d'anys, tot el tema que s'havia acordat del Tractat de Versalles, Alemanya havia anat pagant religiosament. I l'últim que devia donar devia ser el que devia portar la Merkel a la butxaca, eh? Devia ser xavalla. Però clar, potser alguna cosa d'aquesta s'haurà de fer, per exemple. Quina lògica té que nosaltres paguem una part del deute si ells no pensen pagar la seva part del deute? Sí, bueno, no, clar, clar. Bueno, i, és que si nosaltres no paguem el deute, la part percentual, és que l'estat espanyol entra en fallida. O sigui, durant aquesta època de crisi que ens han dit que no se'ns havia rescatat, hem estat en fallida tècnica. Es quedi la part que es quedi, entraran en fallida i no pagarà la seva sí, part. Sí, sí. Llavors, per què nosaltres? Ens quedem una cara una mica de, ja, ja. De prímol, de... Hòstia, ens hem de posar un link però això al final potser serà, són d'aquelles cosetes que per tenir el títol, jo me'n recordo quan anava a la universitat, ostres, anaves allí una cosa que es deia despeses de secretaria. Per tenir el títol, que després t'ho signava el rei i tot plegat, i per això ho tinc tot guardat, no tinc res posat a la paret, doncs havies de pagar no sé quants euros, pensava, o sigui, aquest tros de full, escolta'm, ja me'l dissenyo jo, ja me'l faig amb el rotulador, ja me'l dissenyo jo, perquè el títol el tinc pagat, doncs no, per tenir el títol aquest, doncs despeses de secretaria, doncs seran despeses de tràmit del títol de República Independent. I potser ens costaran, en lloc de, no sé, aquella època, no sé si havia costat, m'invento 40-50 euros, doncs això potser ens costarà potser 50.000 milions d'euros a pagar doncs, durant X temps. O no, no ho sé. Serà en funció de com vagi. Sembla que comencem, primer vis amb ell i després tu, digues. Sí, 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 no, els actius i passius. El deute és una de les coses que està amb actius i passius. Clar, aquí estem parlant, per exemple, a les obres del Dalí. Vull dir que el Dalí tenia algunes coses de creativitat molt bones, però ideològicament era bastant carca. Era bastant... Bueno, havia tingut de tot, no? Doncs, per exemple, les seves obres les va llegar a l'estat espanyol. O el Cambó, que també és un personatge... O sigui, el Duran Lleida... és una còpia dolentíssima del Cambó, perquè al mínim el Cambó algunes coses va deixar. La Fundació Bernat Betge, el Duran només haurà deixat 25 milions de deute d'Unió Democràtica. Doncs el Cambó també va ajudar el Franco, tot s'ha de dir, amb bastants diners, el Cambó, però el Cambó, per exemple, moltes de les obres de la seva col·lecció particular de mecenes les va regalar a l'estat espanyol. Algunes d'aquestes obres estan al MNAC, cedides, però pertanyen al Prado. Els tancs, els caces, percentualment, en funció de l'acord que decidim, si pel que hem pagat per la població o pel nivell d'inversió que ens han fet ells, es pot partir percentualment. Però clar, a mi em sembla que ni el Guernica ni les Menines ens enviaran. Si depengués de mi, jo no vull un exèrcit. Clar, però així tot, encara que ens enviessin un tanc, quin fem d'un tanc? El fem servir per anar a llaurar, perquè si no, tampoc, això tampoc no... No en farem gran cosa. Donar-nos els diners, home, un caça Eurofighter val bastants milions d'euros, eh? Val molts milions d'euros. Molts milions d'euros. I els acords, ara que abans que he parlat de la Carme Chacón, el pobre la torno a treure per segona vegada, doncs es va endeutar per compra de material militar d'una factura que durarà anys i anys, eh? I estem parlant de milers de milions d'euros, que curiosament després un d'aquestes empreses la dirigia Pedro Morenés, després ministre de Defensa, posat pel PP. Vull dir que també són aquelles cosetes, és com els consells d'administració de les energètiques. Això, quan seguim, s'haurà de veure què passa. S'haurà de veure què passa, els actius i passius.
Hi ha moltes coses que són el debe i l'haver, no? Que sabeu que es feia abans, no? Doncs el debe i l'haver, bueno, doncs escolta'm, jo et dono això, tu em dones l'altre, mirarem a veure el què. Les pensions no tenen una part o tot d'allà? Mira, el que està clar, mira, ara enllaço amb el que comentava el Joan, amb la Constitució, la Constitució diu que ningú pot renunciar a l'espanyola. O sigui, ens morirem sent espanyols aquí present. O sigui, les generacions que neixin després en república, aquests ja naixeran exclusivament catalans. Per defecte, si volen assumir la nacionalitat catalana, això, doncs, l'espanyol, doncs això és lliure. Però clar, mentre tu siguis ciutadà espanyol, la pensió, l'atur, no te'l poden treure. No te'l poden treure. És que cometrien una il·legalitat. No, és que no pots... No, bueno, poden reformar-la. A bones hores, també pilota passada, eh? Vull dir, és també allò, quan Cuba s'independitzava, li estaven donant el concert econòmic. Fent servir un referent seu, que bé es refereix a la Guàrdia Civil, no? Que sempre arriba tard, no? A bones hores, mangas verdes, no? Doncs a bona hora. Les pensions, ningú les perdrà, perquè tots serem ciutadans espanyols fins que no hi hagi la ciutadania catalana plena. Per tant, el que passarà és que tothom continuarà cobrant la pensió, l'atur, o qualsevol prestació que tinguin, qualsevol prestació social, qualsevol, excepte el que és la dependència, que ho està assumint ja la Generalitat en un 75%, quan ells haurien de pagar el 50%, com passi amb gairebé tot. Però passarà fins al final. Ara bé, clar, si veuen que marxem, als finals diran, escolta, aquests són ciutadans tuyos, espavil, ja els has de pagar tu, les pensions. I això passarà, vull dir, ningú perdrà les pensions i ningú deixarà de cobrar l'ajuda aquella perquè tu ets ciutadà espanyol, perquè si la deixes de cobrar, automàticament t'estan reconeixent que tu no ets ciutadà espanyol. Si hi ha un tracte per pagar una part del deute, hi ha d'haver un tracte perquè... Sí. Però així tot, això per una banda, però per l'altra, sabeu que aquí als anys 50 i 60, allò, us en recordeu aquella pel·lícula, ara que a la 2 passen pel·lícules, a la 2 de dilluns a divendres passen pel·lícules de la història del cinema espanyol, un dia van passar Raza, recordo també, i l'Alcázar no se rinde, unes obres fantàstiques del feixisme espanyol, doncs, no sé si l'han passat encara o no, però hi ha un clàssic que es diu Vente pa Alemanya, Pepe. No sé si alguns l'heu vist, que hi va el Paco Martínez Soria, que per cert, son fill, no sé si encara es viu o no, era monjo Poblet, no sé si encara es viu, doncs el Paco Martínez Soria doncs anava cap allà i anava cap a Alemanya. Doncs aquesta gent que va cotitzar allà han tornat aquí i continuen cobrant la pensió. Cobren la pensió perquè tu cobres la pensió d'allà on has tributat. O el mateix, que sabeu que venen cap aquí a Alemanya els alemanys, que fins i tot algun polític alemany va dir, escolta, m'hauríem de comprar a Mallorca els espanyols perquè gairebé és un land. Hi ha un percentatge d'alemanys espectacular. Vull dir, s'han de quedar Mallorca i Calella, que també és espectacular. Doncs aquests cobren la pensió i no viuen a Alemanya. Van cotitzar un cert temps i han vingut aquí perquè els hi ha més la... O el Canà, per exemple, el té que va sortir gent d'allà, molts d'aquests són d'origen alemany, o d'origen belga, d'origen neerlandès. Doncs escolteu, de la mateixa manera, doncs, molts ciutadans que ara han cotitzat aquí, que han vingut d'altres països del món, quan marxin cap al seu país, tornin perquè jo estic, ja vull tornar a jubilar-me al meu país, cobrant la pensió d'allà. I llavors això passarà automàticament. I això són d'aquestes coses que ja s'han treballat com fer-ho, que s'han treballat. Els hi posem molt difícil. Volem marxar, no volem pagar el deute i volem cobrar la pensió. És que som mala gent, eh? I a més a més, quan sentim algú parlar en castellà, ens posem a parlar en català per fotre'ls. És que som mala gent, eh? Comentava. Digues, perdó. Eh? Sí, però allò ara anirem a tu, pobre, que ens hem saltat. Mira, jo no soc ningú, soc un xiquet que ve de l'Espluga de Francolí, i des de l'època de les consultes que vaig començar i tot plegat, és que ho porto fet centenars d'actes. Clar, el problema és que si estem parlant de 1.000 i escaig habitants d'aquí, vull dir, quan som avui aquí? 100 i escaig, vull dir, devem ser un 10%. Moltíssima gent no ho sap, no venen, alguns no han vist el cartell, lògic, uns altres ni tant els hi fa, vull dir, tots d'anar amb aquesta gent, i s'han fet moltíssimes xerrades, s'han fet
molts llibres, s'han fet exposicions, s'han fet documentals, però és que la gent no va, si n'hi ha ni a les llibreries ni a les biblioteques, vull dir, la gent no hi anirà. S'han enviat molts fulletons, s'han fet molts actes, vull dir, els de Valls per la Independència n'han fet explicant els locals de jubilats, s'han anat a explicar, s'han fet moltíssimes coses, però clar, al final també, ostres, qui vulgui escoltar, que escolti, s'han fet moltíssim, però clar, tenia moltíssima gent que per molt que tu facis, van amb dinàmiques pròpies, o sigui, hi ha moltíssima gent que no tenia sintonitzat TV3, allò que diuen TV3 a doctrina, dic, ostres, jo conec un munt de gent que no tenia sintonitzat TV3 i em diuen, bueno, a ver cuando nos vamos ya, porque esto ya no se puede aguantar, doncs ni és l'escola ni TV3 a doctrina, però en falta moltíssima feina, això està claríssim, vull dir, mai és prou. I la part positiva és de que tothom té la consciència aquesta que has dit tu, de que encara no hem fet prou i encara hem de fer més, vull dir, per exemple, jo cada dia, torno a dir, jo soc un xiquet d'allí de l'Espluga, jo cada dia tinc actes. Vull dir, ahir a Parada Conflent, avui aquí, demà a Vilanova i la Geltrú, el dijous, ara em sembla que havia d'anar a les Garrigues, el divendres he d'anar a la Sènia, el dissabte he d'anar un altre cop a les Garrigues. Vull dir que d'actes en fem un fotimer, però al final la gent s'hi ve a escoltar bé, però se'ls fan fulletons i se'ls reparteix. Però per altra banda, aquesta gent que no ve té una desinformació, diguem-ne així, total, que és brutal. Sí, sí. I clar, realment, aquí, a veure, l'imatge, només amb això que ha passat, que aquí podem dir, ostres tu, els Mossos, xapó i tot el d'això, en altres llocs ho desinformen, perquè diuen que el culpable són nosaltres, que bé, que no diguem que aquest terrorista que era de l'ANC, vull dir sí, que... Sí, clar. Clar. És que abans d'informar els has de desinformar, vull dir, no estan en un moment zero, no és una pissarra, allò, has de fer taula de rasa, no és allò, en blanc i comencem de zero, no? Com un nen petit, que dius, escolta, ara començarem a parlar, després aprendrem a llegir i escriure, i mica en mica, pam, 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 i quan tinguis 18 anys arribarem als clàssics, no? Clar, doncs no, aquest és el problema que tenim. La part positiva és que a Escòcia van marcar els 18 mesos de dir, escolta, tal dia farem el referèndum, i llavors marquem els actes, la campanya i tot plegat. I llavors, clar, allí, per exemple, funciona d'una manera molt diferent. Jo la vaig seguir amb el que vaig poder, i llavors, per exemple, allí hi ha molt de costum de fer molt porta a porta. Aquí, quan te ve algú porta a porta, ostres, fas veure que no has sentit el timbre, o diu, no vull saber res, no, és que no, han vingut els testimonis de GB a vendre no sé què, no, o els d'abans, no, que venien les enciclopèdies, no, aquí funciona molt diferent, i llavors doncs, són les xarxes informals, a repartir un programa al mercat, a la festa major, una paradeta que es fa, un acte com aquest, mai es fa prou, i estic segur que això passa amb aquests, per exemple, parlant amb aquests països, tots aquests països que s'han independitzat, van votar X a favor de la independència, però al cap de 5 anys, quan han fet les enquestes, curiosament, totes les enquestes que diuen que ho veuen perfecte, el que va passar, són molta més gent que no pas que la que van a votar a favor. Doncs ara moltíssima gent, escolta, doncs ho veurà bé. Clar, nosaltres estem en una situació que això hem de fer-ho inevitable. Inevitable. Lògicament, per tot el tema de l'estratègia a nivell de política internacional i lògicament de relació amb l'estat espanyol, perquè aquí és un adversari polític, no enemic, adversari polític, i lògicament ells ens vol derrotar i nosaltres volem guanyar. Nosaltres no volem derrotar amb ells, nosaltres el que volem és guanyar. I ells ens vol derrotar. Doncs hem de mirar a veure com ho fem, i llavors continuarem informant, continuarem fent moltes coses, però arribarem fins on podrem, i fins a l'1 d'octubre hi haurà gent que haurà rebut informació, altra que menys, i l'altra, mira, que ens quedarà desinformada. Bé, clar, però si ho fem inevitable, més gent il·lusionada encara estarà més il·lusionada, més gent que ni li fa diferent ni calor, doncs diran, escolta'm, de la mateixa manera que el 2002, l'1 de gener del 2002, vaig deixar de funcionar amb pessetes i em vaig haver d'adaptar a l'euro, de la mateixa manera que tots plegats van començar a escriure amb Olivetti, i després, doncs, ja hem hagut d'anar amb l'ordinador. A excepció del Josep Maria Espinar, diria que aquí a Catalunya tothom hi escriu amb ordinador. Ell encara escriu amb la màquina d'escriure, que em sembla que no és un Olivetti, em sembla que és una altra marca, però és igual. Doncs molta gent dirà, bueno, escolta, m'adapto amb això, m'agradarà més o menys, també va. I llavors hi ha una sèrie de gent que és irreductible. Només
quan vagi als xiprers canviarà de parer. No, amb aquests no s'hi pot fer res més. Tu, jo... Espera, que falti un. Falti sí, que... Digues, digues. Si deixar el tema calés, una altra cosa que s'acaba l'estat espanyol emprenant el referèndum és el tema finançament del referèndum. Mm. Està previst poder-lo finançar de manera que l'estat no es pugui dir que hem agafat sí. Més públics per tenir cas d'això? Tot està planificat. Tot està planificat i tot es farà correctament. I legalment, també. I a més, per això, l'estat espanyol, ja sabeu que arran del FLA i tot plegat, en aquest cas per infrafinançament, vull dir que si tot l'estat espanyol ens donés tot el que ens deu, no només estic parlant d'inversions com la 27, el corredor mediterrani, Rodalies, totes aquestes coses, que això ja ve de sèrie, o sigui, hi ha un punt de l'Estatut que no va retallar el Tribunal Constitucional, que et diu que hi ha un percentatge que has d'anar pagant l'Estat, i l'Estat ho va complir el primer any, i després ho ha anat, s'ho va passar pel folre, del principi final, començant pels socialistes i després continuant amb el PP. Doncs, si ens donessin això, no estaríem al FLA, però si tu estàs al FLA, acceptes que l'Estat espanyol et fiscalitzi. L'Estat espanyol cada mes li has d'enviar tots els informes. Ara fa poc diuen, no, cada mes no, cada setmana. Vull dir, però igualment ja es feia, perquè tu simplement vas actualitzant, és allò, vas amb l'ordinador, no sé, mentre això, molt bé, mentre aquesta comanda, mentre aquesta despesa, aquest ingrés, clac, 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 és un Excel, es va actualitzant. Intentaran frenar-ho tot, i per això van mirant, bueno, i esto no sé què, i el que hem vist són quatre tonteries, i que després no era allò. O sigui, es farà correctament, vull dir, ningú haurà de finançar això, ningú haurà de pagar això des de la ciutadania, tot se farà correctament, perquè clar, això es demanaria també en principi de neutralitat. Si ara el Josep Maria, ostres, jo tinc un local a Valls i si no es volen ja pagaré a les urnes i tinc allà els baixos de casa, allà al carrer de la Cort, una botiga que no llogo, perquè últimament hi veig moltes botigues tancades, al carrer de la Cort, no sé què passa. Però això és un motiu per un altre debat, i bueno, això us afecta els de Valls només. Doncs tinc una botiga allà, doncs escolta'm, ja la poso aquí, aixeco la paradeta i que vingui a votar aquí. No, perquè això coarta la votació, això no garanteix un principi de neutralitat. I això serà només una festa per uns, no, ha de ser un lloc neutral i transparent. Hi haurà campanya pel sí? Sí, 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 i la campanya pel no també ja s'està fent. A la llei de referèndums es planteja que hi hagi tota una campanya electoral que és un percentatge perquè els partits polítics facin campanya, però té un percentatge perquè les entitats que vulguin participar per defensar una opció o una altra també rebin finançament. El que jo m'imagino és que hi haurà uns del sí que sí que voldran acollir-se, però els del no, doncs, com que ens neguin tota legitimitat, doncs, que diuen que això no es pot fer, que això és il·legal, que no sé quants o quants, doncs no voldran participar. Bueno, això, jo des del 2009 jo porto fent xerrades a punta pal, perquè jo hi estem parlant de moltíssima gent. Jo me'n recordo, un dia vam estar mirant amb un amic, bueno, l'Ignasi Termes, que era el que vam muntar les diades del 2012 al 2014, doncs un dia vam estar mirant un calendari i vam estar mirant i, per exemple, en sortia de mitjana que a tot Catalunya, cada setmana, de mitjana, es feien més de 50 actes, com aquest que estem tenint avui. Clar, del 2009/2010 fins ara, ostres, estem parlant de molts actes, eh? I estic parlant de mitjana, això vol dir que hi havia alguns dies que devia ser, potser, 70 o 80 o més. O els pics de l'estiu, quan fèiem les campanyes per escalfar motors de cara a la diada, jo me'n recordo un dia em vaig fer 3 actes en un dia. I us ho dic, que sóc un xiquet d'aquí de l'Espluga, ostres, 3 actes, i clar, doncs, que se n'han de fer més, sí, que hem d'arribar a més gent, que hem de fer més fulletons, que hem d'anar a trucar més portes, sí. A veure, jo, com a informació, ho dic perquè ho acabem d'inaugurar ara a les 7, a Valls hem constituït la taula pel sí, en qual hi ha tots els partits, home, el PP i els socialistes no, però bé, doncs hi ha... Doncs bé, doncs, i les joventuts, diguem-ne, d'aquests partits estan, diguem-ne, per la sobirania, i aleshores hem inaugurat que cada dia, ho veureu al local que tenim l'ANC al carrer de la Cort,
al final, doncs un marcador, començant perquè avui hi ha el 40, demà el 39, i entitats com bé també oferim, si realment hi ha un grup que diu doncs de Cabra voleu venir a passar, i aleshores ja estem plantejant i estem d'acord que farem tota una campanya d'actes, vull dir, no solament, a veure, els partits també ho faran, però el Valls per si, doncs que estem fent actes, que ja estem organitzant ja alguns pel 20 i tants, i a nivell de tot el país se'n faran. El que estava dient ell, vull dir, si entres a la pàgina de l'Assemblea, veus cada dia hi ha tot un munt dels llocs, el que deia ell, que s'estan fent actes. Clar, lògicament jo crec que a partir, no sé si el 15 o el 16 que començava la campanya, doncs, clar, vull dir, ens hi abocarem tots. Els altres que del no, doncs ho sé, si també s'hi abocaran. Esperem que sí. Esperem perquè, no ho sé, jo el que digues. Aquesta era la meva pregunta, és a dir, el 6 ja sabem que farà campanya. Sabem que el referèndum se compten els 6 i els nos. Exacte. Només els 6 i els nos. Només els 6 i els nos. Sí, sí. Tots aquests partits que diuen que bueno, que no diuen res, que diran, que diuen no, però que no aniran a votar. Tu que estàs en la cuina de Barcelona i tot això, com creus que realment anirà això? Puc estar a la cuina de Barcelona, però el que es pot dir és que ara estic al forn de Cabra, que fa una calor tremenda, eh? És que ara estic notant el suor, dic, ostres, ja. Dic perquè és que és una mena de suicidi. Sí. A veure, per exemple, per incentivar la participació, sobretot del no, per això es planteja que sigui referèndum, per això és vinculant, tant si guanya una opció com si guanya una altra. I per això, clar, com que ens diuen els que diuen que no, que esteu grillats, que no sé què, que voleu fer, ens voleu portar a l'abisme, no sé què, hem de fer eleccions ja perquè heu de parar això, aquesta bogeria, doncs escolta'm, la millor manera de parar aquesta bogeria és de que guanyi la participació del no. Si guanya el no, ja està, eleccions autonòmiques. Eleccions autonòmiques. I que el poble, un altre cop, decideixi lliurement el què. Aquí es troba en una doble situació. És a dir, si admeten que poden votar, no és que admeten el referèndum. Exacte. Sí, sí. Com, la meva pregunta és, com s'estan plantejant estratègicament aquesta gent? La primera cosa és aquesta que et comentava, que és per incentivar la participació. Si els hi donem els instruments pels que estem grillats, que volem portar Catalunya a l'abisme o a l'infern, o volem portar l'apocalipsi amb els quatre genets aquí a Catalunya i tot plegat, doncs teniu l'oportunitat de fer-nos fora. Sí. I aquesta és aquesta cosa. Llavors l'altre, s'està dissenyant tot el tema de la campanya per incentivar també la participació d'aquesta gent. Lògicament, això no passa ni pels partits ni molt menys, vull dir, passa simplement anant interpel·lant a tots i cada un dels ciutadans. Això el 9N es va veure, sabeu que van votar 2.350.000 persones aproximadament, i els vots del sí eren 2 milions. Però tota l'altra resta de gent van votar uns sí no i uns altres no directament. Clar, ostres, nosaltres el problema és que aquests encara siguin més. Encara siguin més. Però el que sí que torno a dir és que aquí no es comptarà la participació, es comptarà els vots emesos. Perquè si no, què passa? Això també funciona per tradició internacional d'altres llocs. Com que això és un canvi molt bèstia, lògicament, tots els estats són gelosos de les seves fronteres i no volen que cap part del seu estat marxi. Del primer a l'últim, eh? Del primer a l'últim. Alguns amb uns mètodes més simpàtics, amb uns altres uns mètodes totalment desagradables. Doncs què fan? Et neguen la major, i llavors que vol dir, no, això no es pot fer, no sé què, no hi anem, boicotegem. I llavors què passa? Que llavors diuen, no, els del no que han participat i l'abstenció, sumats, diuen que som la majoria de Catalunya. Perdona, a les urnes es computa només no, els que sí, han emès el que s'extreu i es computa de l'urna. Els que no hi han anat, o sigui, com sabeu, aquí a Catalunya hi ha una abstenció generalitzada, com a tots els països europeus, però en aquest cas es pot computar tant a Catalunya com a l'estat espanyol, des que es van fer les primeres eleccions al 77, doncs hi ha un percentatge de gent, hi ha un 20% de població que no han anat mai a votar,
per desinterès, perquè són anarquistes convençuts i no creuen en els estats, o pel que sigui, però clar, aquesta gent són independentistes o no són independentistes? Com ho saps? Si no, no ho han verbalitzat. La gent que no va anar a votar el referèndum del tractat de la Unió Europea, que van ser menys del 50%, que estan a favor o en contra? Els que no van anar a votar amb el tema de l'Estatut d'Autonomia, que recordo que no es va arribar al 50%, els que no van anar a votar estan a favor o en contra? Clar, aquests qui se'ls queden? No? Si no van a més, a la taula del Bernat qui no hi és comptat. A l'urna qui no ha passat el vot no és comptat. És així. I per això es posa de manera molt clara i explícita, escolta'm, si tu vols A, vota i passarà A, si guanya. Si tu vols B, vota i passarà B. Què més? Aquí al fons esteu durs, aquí els tens aquí darrere. Hi ha una sèrie d'organismes internacionals neutrals que supervisen els referèndums. Sí. Teniu ben lligat això, perquè ara no recordo el nom, però hi va haver una entitat prestigiosa que es va enviar per a la Fundació Jimmy Carter. A veure, això en els propers dies s'explicarà com funcionarà i com anirà. Però, clar, tot el tema de visions d'observació electoral hi ha diferents metodologies. Ara, per fer un exemple, vull dir, el 9N va ser un assaig, però lògicament també les consultes que van fer també era un assaig. Era una cosa d'una alta càrrega política, però no tenia cap mena de vinculació de res. Vull dir, més enllà de dir, escolta, és una cosa que anem construint i anem empoderant-nos democràticament com a societat. I llavors, per exemple, a les consultes van venir gent d'observadors electorals, però que eren de nacions sense estat, que venien bàsicament a fer turisme polític. I clar, gent, però tot i això, van emetre un informe i tot i això es va fer tot escrupolosament bé. Totes les consultes, de la primera a l'última, es va fer escrupolosament bé. El 9N també es va fer tot escrupolosament bé, de manera democràtica. En aquest cas s'han convidat a gent de diferents organismes perquè també vinguin. Jo d'alguns que sé que coneixo, doncs alguns tenen càrrecs de responsabilitat a nivell internacional. Els que vindran, doncs, lògicament, és molt diferent en funció dels països. A veure, a tots els països hi ha missions d'observació electoral quan hi ha eleccions. A tots els països, o sigui, fins i tot a l'estat espanyol, o a França o a Anglaterra. Però bàsicament, amb el perdó de l'expressió, és una mica turisme polític, perquè si tot va bé, o sigui, aquí a l'estat espanyol se li inaugura un festival de tupinades, manipulacions i de tot. Però aquí quan va començar a guanyar el republicanisme i el catalanisme, sobretot aquí a Catalunya, vull dir, el tema de les eleccions ja va començar a estar supervisat i aquí el cacic del poble no decidia qui guanyava i qui deixava de guanyar. I les associacions se'n fan a tot arreu, però clar, on es fan més, jo he participat en dues. Jo vaig participar en observacions electorals a Uruguai i a El Salvador. I llavors tu vas allà i mires que tot es faci correctament. Però bàsicament són països que també tenen la democràcia més o menys consolidada, per tant no hi ha coses que grinyolin. En aquest cas, allà es fas en complicitat amb els països receptors. O sigui que El Salvador, escolta, veniu qui vulgueu i veniu i veureu que farem tot correctament. Clar, aquí l'estat espanyol, nanai. O sigui, ara fa poc van venir nosaltres a través del Diplocat anem fent trobades, es conviden a tots els partits polítics, a tots, i ens van venir diputats d'Uruguai, precisament. D'Uruguai també ens havien vingut també uns diputats nòrdics, diputats de Massama Sant Fàbia Mòria, de Dinamarca, de Noruega i de Suècia. I llavors van fer trobades. I, per exemple, aquests últims, els que vam estar reunits, eren d'Uruguai, i ens deien, diu, la diplomàcia espanyola ha predat el nostre govern perquè no vinguem. Diu, escolta'm, és un país lliure aquest, no, teòricament? Escolta'm, qualsevol persona pot venir aquí i tenir una trobada amb qui li doni la gana, vull dir, com si vol anar a la platja del Miracle de Tarragona, com si es vol trobar amb un parent que té aquí, que viu a Porrera, com si vol anar a trobar-se amb polítics escollits democràticament d'aquell país en qüestió. Tu qui ets tu per dir que no? Doncs clar, doncs van a l'administració espanyola, va apretar perquè no hi anéssim. Bueno, ja sabeu, també molts casos que ha passat amb actes que s'ha fet des del Diplocat a l'exterior i que la diplomàcia espanyola ha apretat, uns s'han aconseguit anul·lar, d'altres que són països de tradició democràtica, diuen, escoltem,
perdoni, vostè qui és per dir què hem de fer o deixar de fer amb aquesta universitat, amb aquest centre, amb aquest institut? Vostè a callar. Oh, és que no sé què, que són independentistes. Bueno, doncs calli, ho sento, aquí estem en aquest país i aquí farem el que nosaltres creiem convenient. I llavors, clar, tot això es porta molta discreció i quan sigui el moment es dirà, vindrà gent. I sabeu també que ha sortit un manifest que hi ha diferents premis Nobel, diferents personalitats a nivell internacional que han donat suport a que es faci un referèndum. Perquè és que és el més normal del món. Però per desgràcia aquí en aquest cas és revolucionari. Jo, a veure, voldria dir dues coses. Primera, i potser és lògic, tots volem saber i voldrien que ens cantés. Jo, el que deia al principi, jo crec que hi ha molta gent que tenen confiança cega i saben el que es fan. I a veure, no poden engegar deixar les cartes al damunt perquè l'enemic, i ho dic així entre cometes, doncs ja sabria per on, doncs ve tu. No queden, però que us deia abans, queden 40 dies, doncs amb aquests 40 dies perquè arribem aquí. I després jo el que voldria fer com un afegitó, no vull que tornis a iniciar una altra conferència perquè són 3:15, però esclar, tu plantejaves el camí democràtic cap a la República Catalana, però vull dir, l'objectiu no és la República Catalana. O l'objectiu crec que de tots hem de voler que aquesta República Catalana sigui molt millor del que hem estat vivint, perquè si, a veure, si tot el que ho fem i reproduïm el mateix que tenim ara, perdoneu l'expressió, merda. Vull dir, el que hem de fer, i n'estic segur que ho aconseguirem, vull dir, és tornar a començar, posar el comptador a zero i poder aconseguir, doncs, i llavors no s'acaba l'1 d'octubre o el 2. Llavors començarà tot el procés constituent, vull dir que ens hem de dotar, vull dir, llavors entendre'ns, perquè hem de fer les coses molt millor que no sortin totes aquelles coses que van sortint per aquí i ja està. No ho sé, jo si no hi ha res més em sap com a greu, perquè sí. Un toc d'humor al final, perquè sí. Sí. Jo crec que ho tenim guanyat, perquè cada vegada que els bombons canvien de rei, que ara tenen una colònia. Escolteu, no tanquis, va, que encara diré alguna coseta. Escolteu, ja que ara comentava ell d'aquí coses que no es poden dir, només us diré un secretet. El dia 1 hi haurà urnes, no patiu. El dia 1 hi haurà urnes i vosaltres les omplireu.